Hola a tots, anem a veure el creixement econòmic, aquest últim punt del tema 2 de la productivitat. Us en recordeu que al vídeo anterior de fronteres de possibilitat de producció hi havia uns punts que eren inassolibles i jo us vaig dir però si canviem de país i el país té una tecnologia millor o uns factors millors, podrem anar a aquests punts. Llavors, això és el creixement econòmic, quan un país creix i pot assumir més. Tenim aquesta frontera que teníem aquí, però jo ara amb el creixement econòmic aquest país té una tecnologia més bona o augmenta els recursos. Llavors, què farà? Augmentarà aquesta frontera de producció. Veieu? L'augmenta. Perquè aquest creixement deixen de ser inassolibles aquests punts i ara seran assolibles, perquè té altres eines per produir més, per ser més productiu. Quines són les causes que pot comportar un creixement econòmic? Doncs hem dit augment dels factors de producció, és a dir, la quantitat. Tens més terres, tens més treballadors, tens més màquines, és a dir, descobrim recursos naturals, augmentem el nombre de treballadors, augmentem el capital físic o increment de la productivitat. Si tinc uns treballadors més formats, més capaços, augmentaré aquesta productivitat del treballador. Per tant, això em permetrà augmentar la productivitat total. I el progrés tècnic, és a dir, utilitzar una millora a la tecnologia, tenir una millor tecnologia, ens ajudarà a produir més i millor, per tant, augmentarem aquesta frontera de possibilitats. I ens podem fer la pregunta però com creixem? Com fem aquest creixement econòmic en un país? Doncs bé, us en recordeu en aquesta investigació, desenvolupament que us deia abans, innovació? Doncs és aquest punt. Invertir en capital humà, és a dir, uns treballadors més ben formats no serà igual. Llavors, hem d'estudiar, hem de formar-nos, la vida està en continu canvi i necessitem aquesta formació. Com més? Invertir en capital físic, en més màquines i millors. A vegades no és tenir moltes màquines, sinó tenir una molt bona. Per tant, innovem, intentem que aquella màquina també sigui millor. I investigació, és el que he dit. Al final és investigar, tot està canviant, tot podem millorar o creem màquines millor. Llavors, tots aquests punts són molt importants per impulsar el creixement econòmic. I què passa? Que aquest creixement econòmic provoca un dilema. Tinc dues opcions. Trio consumir, només consumir. Llavors, satisfaig les necessitats que hi ha avui. Com a país, trio consumir, per exemple, com a persona. Llavors, més benestar present. Estic molt bé perquè estic consumint tot allò que vull o que necessito. En canvi, si trio consumir menys i invertir, què passarà? Satisfaig menys necessitats de l'avui. Sí que tenc menys benestar present, perquè estic satisfent menys, però augmenta la capacitat de producció. Llavors tindré més benestar al futur. Llavors pensem, quina opció nosaltres volem escollir? Doncs ara sí, fins aquí l'últim punt del tema. Ens veiem a classe.